en el vídeo d'avui, a part de sortir de fora de despertar aquest solet, que sí, tenim en Xisco una altra vegada aquí i anem a fer un punt un poquet millorat, que ja el sabeu fer, que és l'escolzat, a baix ja s'enllaç del vídeo, però el farem en canvi. Que sí, Xisco? Així com tu dius, hi ha els punts, una vegada així com tu ensenyam els punts, després hi ha combinacions o canvis. El colzet és un punt que hi ha un canvi que se pot fer sense volta i un canvi que se pot fer amb volta. Molt bé. El canvi de volta, aprofitam les voltes seguides, que ja tenim un altre vídeo anterior, que és cap a la dreta o cap a l'esquerra. Exactament. I per fer la volta el canvi cap a l'esquerra, fem la volta normal, de les voltes seguides, i després per fer el canvi cap a l'esquerra, fem la volta a l'esquerra de les voltes seguides. Molt bé, te pareix que ho anem a provar perquè vegin com és. Primer faríem el colzet amb un canvi, però sense fer volta, simplement canviant de sentit. Exactament, el canvi sense volta del colzet. I això, doncs, ja sabem els braços i tots del colzet i faríem. Seria 2 i 3, i ara canvi sense volta. Sense volta, cap a l'altre costat. L'únic que canvia és la direcció, els peus en el mateix i el braç canvia. Això seria el canvi sense volta. I el mateix, canviant braç i canviant direcció, però no canviant peus. Molt bé. I aquí l'important és que qui comanda, com sempre dèiem, sigui capaç d'explicar i fer-se entendre que ve un canvi, d'acord? Exactament. Anem a veure com seria en volta, que queda més guapo. Molt bé, el canvi en volta, com hem dit, emprem les voltes seguides. Faríem el colzet. I ara faríem el canvi en volta. Per exemple. Faríem la volta normal i canviaríem la mateixa direcció. I aquí, canvi, faríem la volta a l'enrevés de les voltes seguides. Seria combinar aquests dos punts, les voltes seguides en la colzet. Molt bé, anem a veure ara com quedaria amb música, ho provem en la bolera rabiós, que després el volem fer complet. Anem a veure com quedaria amb música. On havien de ser, perquè quan som Canvi volta. adults se penjar, perquè quan som madures penjar. Fem aquesta banda enrere i volta. Alidò, ara és qüestió de repetir-ho una vegada i una altra i sobretot practicar les voltes cap a la dreta i cap a l'esquerra, que estan ben explicades en les voltes. Si heu practicat les voltes seguides, aquest canvi també serà fàcil. És molt senzill. Vinga, ens veiem en el pròxim vídeo. Vinga, adeu. Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.